teatral. Conegueu alguna... Heu assistit a alguna representació de les que se fan als instituts en la llarga vida de Joan el Cendrós? Sí, sí. Hem anat a algunes funcions. En alguns casos és curiós l'adaptació que fan, no?, de tot el món audiovisual i de més, amplien determinats personatges, reparteixen el text per donar cabuda. Nosaltres crec que érem 14 actors, 14 personatges, en els coratges doncs, apareix més gent, no?, o canvien el sexe, algun dels personatges, tot respon a les necessitats de l'escola, no? Però mira, jo recordo una cosa que ens passava quan farem nosaltres l'espectacle. Nosaltres estàvem escrivint versos i hi havia dia que estàvem escrivint i paràvem, se n'anàvem a l'Escalante a veure l'espectacle, carregàvem bateries perquè s'ho passaven tan bé veient als actors i actrius i al públic i després continuàvem escrivint. I arribem a versos, arribem a versos perquè vosaltres sou una parella quasi de fet. Això d'escriure a quatre mans i dos caps vos va semblar que bé. Joan el Cendrós i Besos, perquè a més Besos també està d'actualitat perquè en aquests moments està representant-se al teatre musical. Parlem de Besos un poc, perquè Besos també és llibre. Què vos ha donat Besos? A banda de Perales, Moltíssimes alegries en tots els sentits, en el procés d'escriptura, el procés de representacions, tenint en compte que va ser un espectacle que va estar de gira per tot l'estat espanyol durant 4 anys de manera interrompuda, és l'espectacle d'Albena més representat i que després hem recuperat en diferents moments, no? I el gran plaer, ho estàvem comentant aquest matí, és que novament el musical està ple, portem 2 setmanes actuant a teatre ple, un teatre de 400 localitats, i hi ha alguna cosa dintre de l'espectacle que fa que connecte amb la gent, no sé si l'univers sonor, musical, la manera en què està contat l'espectacle, l'estructura de l'obra. Nosaltres intentarem fer una obra que fora com un CD musical, no? 14 històries curtes, molt potents, que tractaren temes de relacions sentimentals, sexuals, familiars, no? Fent servir lletres de cançons melòdiques dels anys 60, 70 i 80 que glossaven el desamor. I bueno, ha estat una sorpresa, no? Perquè mai pensàrem que anava a ser el que ha sigut. Sabeu que Perales ha fet un disc nou dedicat a la neta? Això pot ser un Besos 2? Home, si aconseguís fer clàssics com I como es él, en qué lugar, pues a lo mejor podrían reincorporarlo en alguna funció en algun moment. Home, un Besos 2 seria fent servir cançons dels anys 80 i 90 que ja comencen... No va per el cap vostre, no? No, en principi no. Jo crec que tenim altres coses al cap i tant de bo ara reemprenem l'activitat conjunta i puguem fer algun tipus d'espectacle que pugui estar en l'estela, no?, de la satisfacció que dona estar a l'escenari representant una obra així i sobretot gaudint amb la gent, no? El plaer de que el teatre sempre diem, o almenys nosaltres jo crec que som d'aquesta opinió, no?, que és un fet de comunicació i que no sols s'ha de passar a l'escenari sinó que ha de provocar alguna cosa al pati de butaques. I en esta obra és testimonia, no? No és ja únicament el que fem nosaltres, és el que sent la gent quan veu l'obra. Com treballeu a quatre mans? Jo crec que d'una manera molt intuïtiva, no? Parlant molt, generant com un univers i després soltar la creativitat i dialogar i no hi ha com una metodologia, no? També cada espectacle, cada moment de l'escriptura és diferent, no sé, hem treballat d'una manera molt conjunta. Només a vegades per qüestions d'organització, sobretot si estàvem muntant l'espectacle, hem dividit o hem repartit un poc l'escriptura, però d'una manera molt intuïtiva i a partir d'una naturalitat en la química i a l'hora d'escriure. És curiós perquè hi ha gent que ens pregunta això molt i, per exemple, en el món de la televisió és molt habitual el treballar en equips, no només de 2, sinó de 4, de 5, de 6 persones, i tot i que és un treball més estructurat, però hauria de ser una cosa més habitual de lo que... Ara és molt habitual, Estos dies hem pogut constatar que ja no sols en escriptura televisiva o en teatre, també s'està escrivint molta novel·la a quatre mans. Això implica que la soledat se porta millor si són 2? Home, i tant. Jo, Roberto, ha escrit moltes obres ell sol, jo també, i és molt plaenter, però és molt dolorós. Estàs tu sol, allà, i tu t'ho menges tot i pateixes. L'avantatge que teníem és que un era el primer espectador de la idea de l'altre, no? I el que tens és molt de joc, molt de compartir
Jo crec que és un acte... El teatre és un treball d'equip, i és un treball de generositat i d'aglutinar talents, no? Aleshores, així, el primer que fèiem era, ens ajuntàvem, definíem, com deia Roberto, un marc, un univers comú, i a partir d'ahir ens deixàvem anar. I és un procés d'investigació, de descobriment continu i de compartir. A més, quan fas... Jo recordo que moltes coses, quan escrius o fas comèdia o humor, el primer que rep el gag, l'impuls és l'altre. Si l'altre reia, sabien que teníem algo poderós. Si tu deies alguna cosa i l'altre pues s'arraconava, no? I després també recorde que ens feia riure com el primer dia i després ja no ens feia riure fins que no ens trobàvem amb els actors que eren els que es tornaven a sorprendre. Es reien el primer dia i deixaven de riure. Fins que fas la funció i aleshores l'espectador riu, no? A tots els autors que han passat per aquest sofà tan teatral, li preguntem per les seues preferències com a lectors. Però jo vull preguntar-vos a vosaltres de les vostres preferències com a lectors, però sou els únics autors teatrals que han passat, però volem que parleu de la literatura teatral, que sempre és un poc la més oblidada. Quines són les vostres preferències d'autors, de literatura teatral, i que fareu una crida a que la gent que llisca novel·les, llisca poesia, però que també llisca teatre. Roberto. Jo la veritat és que, tot i que soc autor teatral, soc un lector teatral molt caòtic, molt caòtic. Possiblement la literatura teatral contemporània és la que més puc llegir, gent, companys d'ací, no només d'ací de València, o autors de Madrid, de Barcelona o d'Espanya, que llegeixes les coses que escriuen i que s'editen, i alguns referents d'autors contemporanis, com pot ser David Mamet, o grans clàssics com Samuel Beckett, i d'ahir també els clàssics, però no sé, jo crec que ja passa molt entre la gent de la professió, que no... Se suposa que hauríem de llegir més del que llegim, a lo millor el fet de fer teatre, d'escriure, ja ens fa ser poc lectors d'aixòs autors. I tu què recomanaries? Bueno, hi ha moltíssima... Micalet Teatre, Micalet Teatre, Carles Alberola, Roberto García. Bueno, evidentment hi ha molts autors valencians d'un nivell impressionant, a nivell nacional, a la mateixa alçada. Jo darrerament sí que porten els darrers anys llegint prou coses, tant d'autors d'ací com d'autors de tot arreu de l'estat espanyol, també autors anglosaxons, bàsicament, també, no únicament gent que fa comèdia o espectacle, o textos que estiguen en la línia del que tu fas, sinó textos totalment diferents. Darrerament, per exemple, he llegit un parell de coses de Paco Becerra, que em sembla un autor fantàstic. Mayorga és també un referent, i d'autors catalans, lògicament, gent que són companys nostres de viatge, com Galceran i companyia, i sempre han après. I és un gran... Vull dir, a mi, també perquè estàs posat a llegir textos dialogats, em resulta, és a dir, molt atractiu, molt fluida la lectura. Hi ha altra gent... Crec que, com tot, necessita un aprenentatge, el que algú et guia mínimament, perquè es llig molt poc. De fet, en les escoles, quan lligen llibres, els meus fills, per exemple, no lligen literatura dramàtica, lligen novel·la, bàsicament, i crec que hi ha un territori amplíssim per a poder... També hi ha una dificultat en l'edició. Nosaltres li estem molt agraïts a Bromera perquè realment ha confiat en nosaltres, s'ha recolzat i ens ha ajudat a que els llibres, els textos, tinguin difusió, la gent es pugui conèixer i al mateix temps es puguen muntar, perquè si no el text es difumina, si no té una presència. Crec que és una llavor importantíssima i després és molt plaenter, però clar, com tot en esta vida cal descobrir-ho. Cal descobrir-ho. Projectes d'escriptura conjunts, Roberto, i individuals? Sí, jo estic vinculat molt a la companyia L'Horta Teatre i tenim un projecte que es diu Inaut. És un projecte teatral, però també té una base social, un projecte de sensibilització entorn a l'autisme, i tenim també un altre projecte d'un espectacle infantil que encara hem d'ubicar en el temps, i això en quant a mi. I ara nosaltres, quan acabe la voràgine de besos, ens posarem a veure si és una altra història conjunta i ja veurem. Carles. Sí, tant de bo puguem trobar un territori comú en el que puguem reemprendre l'escriptura a quatre mans. I jo estic treballant en Albena en una sèrie de projectes que probablement... Projectes que
que tenim en triproducció, en producció en altres comunitats, perquè és la manera en aquests moments de que els espectacles puguen tindre eixida fora de la teua comunitat. Tenim un parell de projectes. Tinc també una cosa que és molt curiosa, que és el que tinguem sort. Me'n vaig a muntar aquest estiu a Donosti, en euskera, i bueno, va ser una experiència curiosa per a mi, no? Perquè va ser muntat en una llengua que realment no sé el que estaran dient, no? Bueno, sí que ho sabré, no? Lògicament, però que em fa goig, no? Poder fer-ho. I bueno, llançant tota una sèrie de projectes, no únicament en l'àmbit teatral, sinó també en l'audiovisual, però que en aquests moments doncs, és molt difícil, no? Posar en peu un projecte i... Però bueno, ahí estem. Carles, Roberto, llarga vida a Joan el Cendrós, a Juan el Ceniciento, llarga vida, ja té 14, que tinguem molts més, llarga vida a Besos, que vagi la gent al teatre, el musical, a veure Besos, i llarga vida a tots els vostres projectes. I jo crec que el que toca és cal llegir teatre, però sobretot que la gent vagi al teatre, que se l'eixem en el teatre. I tant, i tant. El teatre no és únicament el text, sinó que és aquest moment màgic, no?, de que es faça fosc, la llum al teatre i surt algú a contar una història i tu pugues gaudir amb ell, siga el gènere que siga, però en convivència, no? Actor, espectador. Es trobem en el teatre. Vinga. Gràcies.